El que necessitem és canviar aquest model i, per tant, desenvolupar una proposta que ens permeti guanyar lideratge públic i, a més, desdir-nos, no, de totes aquestes motxilles i hipoteques que no permeten que l'administració, en un moment determinat, sense motxilles i sense hipoteques, pugui decidir gestionar públicament doncs, tota aquesta xarxa de transport públic. Totes les alternatives ens diuen que la millor connectivitat dels tramvies que existeixen a la ciutat, de les dues puntes, trambaix i trambassós, és el tramvia en superfície per la Diagonal. Podem aconseguir que tota aquesta gestió hi hagi molta més gent que utilitzi el tramvia, no? Que arribem amb un perfil de gent molt més gran, amb molts més veïns que utilitzarien la connectivitat i, per tant, també que es mourien amb tramvia a la ciutat, i això ens permetria que l'administració, a partir a través de l'ATM, tingués un ingrés extraordinari d'aquí al 2032 de 64 milions d'euros, que la proposta, i per tant seria una cosa a treballar també en el marc de l'ATM, però estem segurs que la resta d'administracions compartiran, sigui invertir aquests 64 milions en el transport públic i per tant en la millora de tota la infraestructura de transport públic existent.